Conten que les casades estaven fa un quant temps preocupades i van nombrar una grossa comissió per pujar al cel a consultar amb Sant Pere. De què es tractava? Ja us ho diré jo. De la maternitat al plet sequera. Deien les dones, ja ho volem ser mares, però és just que per ser-ho patim tant. És just que mentre els pares tots s'ho contemplen bo i gandolejant, patim les pobres dones el turment dels dolors que ocasiona un naixement. Els homes s'esvaeixen tenint fills, més per les mares són tots els perills. No es podia aconseguir que aquests senyors amb nosaltres parteixin els dolors. I Sant Pere, que és un home molt sensat, va respondre, dieu la veritat. I ara vaig indicar al Pare Etern que parteixi entre tots tan gran infern. Al cap d'uns quants minuts tornà Sant Pere i els diu, el Senyor pensa que justa era la vostra petició i en conseqüència vol Nostre Senyor que des d'ara endavant les dones no tingueu que patir tant. Els fills els seguiran donant les mares, però els dolors els passaran als pares. Gràcies, gràcies, és bo i just el Senyor, i se n'anà del cel la comissió. Arriben a la terra les casades, ja per al pervindre tranquil·litzades. Als pocs dies s'escau que una senyora d'aquelles va arribar-li la seva hora. El marit, disposant-se ja a patir, de calmants va saber-se prevenir i es portà una garrafa d'aigua nau per al moment en què se sentís el pa. Però comença l'ardua operació i el marit no sentia cap dolor. L'home estava estranyat, mirava la senyora de reüll, però tot d'un plegat se sent a l'avancambra un aldarull. Criades i criats que corren esbarats, i uns xiscles tan furients i uns brams tan impotents que el marit, ja sortint-se del seu centre, corre a saber la causa luxadora i es troba amb un cosí de la senyora que es cargolava de dolors de ventre. Què passava? És ben clar. No ho van especificar i al parlar de tals neguits sofrint distraccions molt rares, elles van parlar dels pares, no hi van pensar amb els marits.